Hola a totes i a tots, em dic Laila Zawi, estem a Perduda entre paraules i com heu pogut llegir en el títol, això és el Book Tag d'Eurovisió. Any 2010, Alemanya. La cançó guanyadora va ser Satellite, per Nina. Love, I gotta tell you how I feel about you, 'cause I can go a minute without your love. Per tant, llibre o saga que hagi estat molt criticada, però tu igualment t'hagi agradat. Per aquest llibre he escollit Yaya. No us puc fer sinopsis perquè si no estaria fent spoiler. Però aquells que l'hagin llegit sabran que les últimes pàgines són una mica intenses. Bé, molta gent ha criticat aquest llibre perquè no estava d'acord amb el que passaven en aquestes últimes pàgines, però jo crec que molt bé. Estic molt orgullosa de que Verónica Roth hagi decidit aquest final per la protagonista i trencava una mica amb l'esquema de les distopies. Lleial, amb Divergent en general, amb els Jocs de la Fam, amb el Corredor del Laberinto, hi havia moltes distopies i totes seguien un mateix patró. Però Verónica Roth va saber trencar amb aquest patró i presentar-nos al final que ens va presentar. Anava a fer spoiler. No, següent. A 2011 va guanyar Azerbaijan amb ell i Nicki amb la cançó Running Scared. I'm running, I'm scared tonight. I'm running, I'm scared of love. I'm running, I'm scared of breathing. Per tant, llibre o saga que t'hagi fet molta por. He escollit El diari del búnquer. El diari tracta sobre un jove que es diu Linus que, passejant pel carrer, de cop i volta és segrestat. Segrestat i tancat en un búnquer amb 6 persones. Amb 5 persones més. I junts hauran d'esbrinar com sortir i per què estan allà. No és gaire llarg, però jo me'l vaig llegir d'una tirada i de veritat que molt fan. Anem amb 2012. A 2012 va guanyar Suècia amb la cançó Eufòria. Euphoria, forever till the end of time. From now I know that you and I going up. El millor llibre que t'hagis llegit. Per aquest aquí no puc recomanar sempre Orgull i Prejudici. Podria, però no ho faré en aquest vídeo. En canvi, he escollit Una llevant cristianitat de Sabatair. Un llibre que, si ets fan de Romeu i Julieta, de Gladiator, dels Jocs de la Fam, no sé què fas. No sé què fas ara mateix, que no te'l vas a llegir. És una meravella. És una meravella. Un inconvenient, i és que han tret la primera part, la segona part, però la tercera encara no s'ha traduït a l'espanyol i crec que no hi ha intenció de fer-ho. Però és molt bo. Anem amb l'any 2013, on va guanyar Dinamarca amb la cançó Only Teardrops. How many times can we win and lose? How many times can we break the rules between us? Only teardrops. How many times do we have to fight? How many times do we get it right between us? Only teardrops. Un llibre que t'hagi fet plorar. He escollit el llibre de Carlos Ruiz Zafón, El príncipe de la niebla. Haig de dir que va ser el primer llibre que em va fer plorar. Us poso un context. Tracta sobre la família Carver que es muda a una nova casa i aquesta casa encara es respira la sensació, l'ambient de que allà ha mort algú. I és que va morir el fill del propietari que es diu Jacob. Tot això, relacionat amb els romans i amb moltes aventures, fan que El príncipe de la niebla sigui un llibre molt recomanable. Passem a l'any 2014 amb Conchita Wurst, a Àustria, amb la cançó Rise Like a Phoenix. Rise like a phoenix out of the ashes, seeking rather than vengeance. Saga on cada llibre fos millor que l'anterior. Podria recomanar els Jocs de la Fam, però no ho faré. No ho faré. En canvi, he escollit la trilogia de Caçadors d'Ombres als Orígens.
El llibre tracta sobre Tessa en busca del seu germà, sobre l'època victoriana, i en aquesta búsqueda serà raptada però salvada pels caçadors d'ombres. En aquest contacte amb els caçadors d'ombres, Tessa haurà de viure moltes aventures, però també un triangle amorós bastant interessant. Us ho recomano. Ens anem apropant a l'actualitat. El 2015 va guanyar Suècia amb la cançó Heroes. We are the heroes of our time, heroes. But we're dancing with the demons in our minds, heroes. Llibre on la protagonista hagi de lluitar amb els seus propis dimonis. Recomano per aquesta categoria Cartes de amor a los muertos. Aquest llibre tracta sobre la Laurel, que en un projecte escolar ha d'escriure cartes a algú que ja no estigui. La Laurel escollirà tots els seus referents musicals, com Kurt Cobain, Amy Winehouse, i a través d'aquestes cartes també veiem com va ser el seu primer amor, el seu primer petó, les seves experiències amb les amigues, però sobretot els dimonis que porta dins per la mort de la seva germana. L'any 2016 va guanyar Ucrània, de la mà de Jamala amb la cançó 1944. Per aquesta categoria el títol serà un llibre que estigui basat en fets reals i que t'hagi agradat. Bé, jo he escollit per aquesta categoria Eleanor i Park. Tot i que no sigui una història basada en fets reals, els fets que es narren aquí mateix podrien passar per fets reals totalment. Hi ha gent a l'actualitat que està patint els problemes que ha patit Eleanor a la història. Us poso en context. Eleanor pateix problemes familiars, però també bullying a l'escola. I aquest llibre narra la història d'amor entre Eleanor i el Park. Una història molt tendra, molt tendra, que si us agraden les històries aquestes romàntiques contemporànies, gaudireu molt. Sobretot a l'estiu. Aquestes venen molt bé a l'estiu. Any 2017 va guanyar Portugal amb Salvador Sobral, amb la cançó Amar per los dois. Meu bem, ouve as minhas preces, peço que regresses, que me voltes a querer. Història d'amor que no acabés com tu volies. Jo he escollit Instinto d'Amanda Hawke. Aquesta novel·la és una novel·la de vampirs, és un triangle amorós, sí, no és crepuscle. A tothom que li recomano aquest llibre, a les primeres pàgines són calcades de Crepuscle, però després a cada llibre va millor i la trama és molt diferent a Crepuscle. Però ningú s'atreveix a passar aquesta barrera. Per tant, si l'has llegit, bé per tu, deixa'm un comentari, així no estaré tan sola. I clar, tracta sobre un triangle amorós, però no puc dir perquè estic indignada, perquè llavors estaria fent spoiler. Per tant, només diré que no estic gens a favor amb l'elecció de l'Alice. I arribant ja al present, tenim Israel, el 2018, on va guanyar Neta amb la cançó Toy. I'm not your toy, not your toy. You stupid boy, stupid boy. I'll take you down, I'll make you watch me. Dancing with my dolls on the motherfucker beat. Nombra un llibre on la relació amorosa sigui molt tòxica. Per aquesta última categoria he escollit a Becca Fitzpatrick amb el llibre Hush Hush. Ho sé, aquest llibre té molts seguidors, moltes fans, jo també n'era una, però deixeu-me que us digui que amb una segona relectura que vaig fer fa poc, tot canvia. Em vaig donar compte que la relació entre Nora i Patch era molt tòxica, i és curiós perquè abans tothom ens el llegíem i no veiem res, tot perfecte, posa un Patch a la teva vida, però no, noies, no. L'amor de Patch no és un amor sa, és un amor tòxic. No! Digueu que no a les relacions tòxiques, vale? No! I bueno, nois,
Això ha estat tot per avui, espero que us hagi agradat molt i si vosaltres també sou fans d'Eurovisió, si us plau, deixeu-me aquí sota qui creieu que guanyarà aquest any. Mentrestant ens podem trobar a les meves xarxes socials @perdó d'entreparaules.